Això és una tenca de 10 quilos. Dobla l'eixint un poquet. Cara pa que tu, jo un cara pa que tu. És que no puc pesar tant. Això sí que és un tencot. Farisees. Dile qui l'ha tret. El tio Antoni l'ha tret. Així està la màquina. Ahí està, l'ensalambrata. Mira la canyeta, mira. Si canya val milions. ¿La vols tirar tu? Sí, por favor. El mando de Ikea. El mòbil ahí. El gos s'ha assustat i tot. S'ha ficat a mirar. A l'aigua. Porta, grava. És que, tio, ja com duc les mans. Espera't un segon. Encara està gravant? O l'has parat? No, està gravant. Xiquets, això és un tancot. Això és un tancot. Mira, espera, vaig a pedir-me-lo, això. Això és un tancot. Mira, ahí està el meu gosset, el que m'ha fet ara. Farisees. Vaig a pedir-me-lo. Ah, sí? 10 quilos, xaval. Això, tio! 10 quilos de carpota. 10 quilos. Vale, va, tira-la que es morirà, va. Xau, arrere. Mira. Vamos, tiburón boa. Es que le tenías que haber esperado a que se regenerara un poquillo. Las tiras más a pronte. Las tiras más a pronte, canalla. Mira, ya está. Ja? I de l'agua gravat i tot. Avui l'han fet a la part. Saluda i a la càmera, Antonelli. Màquina! Que costa que no ha arribat a caure. Ja, apágalo. Apágalo.